ara mateix sortim del col·legi a la... a treure la pasta ja que ens ho han deixat i si no no anirem a esquiar. Aquí maximalocura.com. Ara aquí, l'hora, bogeria. Ara aquí farem un trombo que bolcarem i arriba la corbeta de aquí. Sí, quedem bé aquí. Molt bé. Ara fem aquí un altre cap aquí, patapim, patapam, patapim, castanya cap allà, castanya cap aquí, i quedem bé, ara sí, podem seguir. Estem aquí, curva rasa a l'izquierda, a la derecha. Com vulgui, si voleu canviar de cotxe, canviem, i si no, doncs anem amb el teu, a mi m'és igual. El segurata, la segurata que no m'ha deixat entrar i tinc el cotxe, veus, aquí tirat, ara sí. Ara sí, ara Xaudi aquí, marcant-no. Vinga, cap a Tarragona. Petroquímiques, aquí hi ha tota la merda que com Petro algun dia no ens trobaran ni les nostres sabates, però bueno. Aquí, pellafinestre.com, finestre! Ara sí! Berlucat!